En aquest vídeo el que aprendrem és a treure factors que estan dintre d'una arrel i intentar simplificar tot allò que hem tret al màxim possible. Doncs aquí el que primer faré serà escriure una gran fracció i copio tot el que tinc fora. Val? Doncs ara aquí, 5 a la quarta, surt a fora, no? Hem de dividir per 2 i 4 entre 2 dona 2. Per tant, em sortirà com 5 al quadrat. 7 a la 16 em sortirà la meitat, no? Per tant, em sortirà com 7 elevat a 8. 7 elevat a la 8, d'aquí sota, doncs em sortirà com 7 elevat a la quarta. I 3 elevat a la 5 em sortirà, doncs clar, 5 entre 2 són 2 i me'n sobra una. Per tant, me'n sortiran dues còpies i només em quedarà una còpia dintre. Per tant, hauré de posar aquesta còpia que m'ha quedat dintre. Com que a dalt no n'ha quedat cap, tinc que l'1 sempre està multiplicant. Per tant, a sota, a dalt, en el numerador, tindré un 1. Val? Doncs ara el que haig de fer és intentar simplificar al màxim possible. Doncs comencem pel 5. Aquí tinc 5 i 5 còpies i amb les 4 que tinc a sota doncs se m'eliminen i ja no em queden 5. No? És a dir, aquest d'aquí i aquest d'aquí se simplifiquen. Molt bé. Anem a veure els tresos. Doncs els tresos, aquí tinc 6 còpies i aquí 2 còpies, per tant em quedaran 4 còpies a dalt. I a sota amb els 7. No? Doncs fixem-nos, aquí tinc 9 còpies i aquí en tinc 4, per tant tindré 13 i 13 menys 8 còpies que tinc a dalt em quedaran 5, per tant em quedarà 7 elevat a la 5 i arrel quadrada d'un terç. Bé, ara procedim igual que hem fet abans, però el que hem de tenir en compte és que quan surten d'una arrel cúbica hem de dividir per 3, no? Llavors el quocient és el que surt a fora, són les còpies que surten a fora, i el residu les que es queden a dintre. Per tant, aquí el que faré serà 3 al quadrat per 3 a la quarta, dividit per 2 al quadrat per 5 a la 3, i allargo aquesta fracció per veure tots aquests factors que poden sortir a fora. I aquí ja hi poso una arrel cúbica, no? Per veure tots aquells factors que es queden a dintre. Doncs bé, primer tenim aquí 5 a la 9, i llavors tenim que surt a fora com 5 al cub, però com que no en sobra cap, no? Perquè és una divisió exacta, tenim que dintre de l'arrel no n'en queda cap. Ara, 7 elevat a la 2, perdó, 2 elevat a la 7, 7 entre 3 són 2, per tant surten 2 còpies a fora, i de residu n'hi ha una. No? Per tant, tinc que una còpia es queda a sota, a dintre, vull dir. Molt bé, l'11, doncs aquest 11 dividit entre 3, doncs tinc que surten 3 còpies, i el residu és 2, per tant, me'n quedaran 2 còpies a dintre. I ara, 5 a la 12, 12 entre 3 són 4 i és una divisió exacta, per tant no hi ha residu, per tant no es quedarà cap còpia a dintre. Doncs ara bé, el que puc fer aquí és intentar simplificar al màxim possible. Doncs comencem amb els tresos. Aquí tinc 2 còpies i 4 que fan 6, però a sota n'hi ha 3, per tant me'n queden només 6 menys 3, que són 3 còpies a dalt, per tant em quedarà 3 al cub. Ara, aquest 5 a la 3 amb aquest 5 a la 3 se m'eliminen, per tant, tinc que em quedarà a sota un 5 a la quarta. I aquest 2 al quadrat se me'n va amb aquest 2 al quadrat, i per tant se simplifiquen, i ja està. I em quedarà arrel cúbica de 2 partit per 3 al quadrat. Ara, en aquest últim apartat, farem el mateix que els altres, però tenint en compte que tenim un índex 5, per tant, hem de dividir per 5 els exponents. Doncs bé, primer de tot, fem una fracció ben llarga i copiem tot el que ja teníem. Molt bé, ara aquest 5 elevat a la 15 divideixo per 5 i em queda 5 al cub. Com que el residu
és 0, tinc que no em queda cap còpia a dintre. Ara aquest 2 elevat a la 6 em surt una còpia, perquè 6 entre 5 són una i me'n sobra una. Per tant, em sortirà només una còpia a fora i a dintre em quedarà també una còpia. Ara, aquestes 25 còpies que tinc aquí surten a fora com a 5 còpies, però resulta que no me'n sobra cap perquè 25 entre 5 és 5 i no hi ha residu. I ara, perdó, això són 2, la base és 2, no? I ara, aquestes 34 còpies, doncs 34 entre 5 són 6, per tant em queda 5 a les 6 i el residu són 4, no? Perquè 5 per 6 són 30, per tant em quedaran 4 còpies, a dintre. I ara l'únic que haig de fer és intentar simplificar totes les bases que tinguin el mateix... totes les potències que tinguin la mateixa base. Anem a per als tresos, que és el primer que apareix aquí. Tinc 2 còpies aquí i 5 còpies aquí. Per tant, em queden 7 còpies. Per tant, 3 a la 7. Ara, els tresos ja els tinc. 5, doncs aquí tinc 5 a la 3 amb aquest 5 a la 3 que se m'eliminen, no? I aquest 5 a la 6 que em sobreviu a sota. Per tant, 5 a la 6 a sota. I finalment els dosos, no? Doncs aquí tinc 3 còpies i 5 còpies que em fan 8, però de l'en tinc una, per tant se m'elimina una i em queden 7. Per tant, 2 a la 7. I aquí 5 i 2 dividit per 5 a la quarta.